Les dues unitats nuclears d'ESCO van operar amb normalitat durant l'any 2022. Aquesta és la principal conclusió que es va extraure del 23è Comitè d'Informació Local, una trobada amb representants socials i polítics de la zona d'influència de les instal·lacions, on s'aborda des de diferents perspectives tota l'activitat nuclear realitzada en l'últim any. Bueno, estos comités de información que se celebran en todas las centrales nucleares tienen por objeto informar al entorno de la población del funcionamiento de la planta desde que se celebró la reunión anterior. Están previstos en el reglamento sobre instalaciones nucleares y reactivas, o sea que no es una cosa que está reglamentada, y entonces para ello venimos representantes del Consejo de Seguridad Nuclear, del Ministerio de Interior, que son de la Dirección General de Protección Civil y Emergencias, y del Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico. La sessió va comptar per primera vegada amb el nou director de la central nuclear, nomenat fa un parell de setmanes. Jorge Martínez va fer un resum de l'activitat de les dues unitats al llarg del 2022. Defensa que la central està preparada per operar a llarg termini. Por supuesto, la central está preparada para operar a largo plazo. Tanto las nuestras inversiones como nuestros planes de trabajo, nuestras revisiones están todas encaminadas a este proyecto de una operación a largo plazo, e independientemente de nuestra hoja de ruta que nos establece el PNIE, nuestro plan nacional, lo que es de energía y clima. Per la seva part, l'alcalde d'ESCO va advertir al Comitè Local d'Informació que la implantació de les renovables no s'està produint al ritme que caldria per prescindir de l'energia nuclear, el que posa en dubte de si finalment s'allargarà la vida de les centrals. Tenim una indeterminació tant com a municipi, els ciutadans, la pròpia central, no? De que no sabem tampoc cap a on anem. Si no s'ha de modificar i al final s'ha d'acabar tancant ESCO 1 el 2030 i ESCO 2 el 2031, no estem de moment preparats per afrontar aquest tancament. I tampoc podem esperar a que es produeixi el tancament per a ficar-nos a treballar, perquè això és justament el que ha passat a Garoña i a Zorita. Per això el que demanem és que poguéssim treballar conjuntament per a presentar projectes, perquè hi haguin propostes, perquè hi haguin fons per a tirar endavant, no? I mirar de captar empreses cap al territori, mirar de diversificar l'economia. En aquesta reunió hi van participar també representants del Consell de Seguretat Nuclear, CSN, i de la Direcció General de Protecció Civil i Emergències, amb diverses ponències sobre actuacions en els àmbits de la protecció de la salut. A més, les persones que hi van assistir van exposar els seus dubtes i preocupacions a aquests organismes.